Algú ha fet mai funcionar una impressora humana sense tinta, sinó amb il·lustradors? Doncs el Flick ho ha aconseguit. I és que aquesta ha estat una de les propostes del Festival de Literatures i Arts Infantil i Juvenil que s'han celebrat al CCCB i que ha tornat a demostrar que la creació i l'art està de moda entre els més joves. És una impressora que imprimeix els dibuixos que poden imaginar els nens, el que vulguin, qualsevol cosa. I què escolten aquests nens? Conta. Una gallina que ponia un ou el dilluns, un altre el dimarts, el dimecres, cada dia menja el diumenge. És una manera de descontextualitzar la literatura, és a dir, que enmig d'una ciutat, en un espai que ningú espera, doncs trobes unes hamaques i algú te posa uns auriculars sense literatura especialitzada per a la teva edat i a sobre te gronxen la bomba. El Flick Festival el que busca és que la gent s'ho passi bé amb la literatura, perquè si tu passes bé amb la literatura, acabaràs llegint. I jugant, els més petits han mostrat el seu interès pels contes i han gaudit del talent de joves d'escoles d'art en aquestes maletes il·lustrades. M'han dit que fèiem moltes manualitats molt xules i que molaria molt. Hemos visto ya dos actuaciones. Una de unos cuentos, otro de unas titellas con las manos, a él le ha encantado. Veure contes, dibuixar una mica. La jornada també ha servit per reconèixer la trajectòria professional i el compromís amb la literatura infantil i juvenil de la il·lustradora Carme Soler-Vendrell. És un premi que va destinat a aquesta campanya guai, que és el perquè els nens no poden ser nens. Hi ha tants nens arreu del món que pateixen les injustícies que els grans fem.